Comença trobant una posició còmoda, asseguda o estirada, amb la columna recta, però relaxada. Tanca els ulls i porta l'atenció a la teva respiració. Avui et convido a començar el dia amb gratitud. Amb cada inspiració et connectes més profundament amb el moment present, agraint aquest regal de la vida. Inspira profundament pel nas, omplint els pulmons de calma i aire fresc. Expira suaument per la boca, deixant anar qualsevol tensió. Deixa que la teva respiració esdevingui cada vegada més profunda i tranquil·la. Sent la gratitud per aquest flux vital que et dona energia. Porta l'atenció al teu cos. Agraeix-li per estar amb tu un dia més, per cada acció que t'ha permès fer. Agraeix els teus peus, les teves mans, el teu cor que batega amb força i amor. Estigues present amb cada part del teu cos i envia-li amor i agraïment. Pensa també en les petites coses que t'envolten. Agraeix el so dels ocells al matí, la llum del sol, l'aigua de la dutxa, a una persona estimada. Segueix agraint el que tu sentis avui. Per acabar, planteja una intenció pel dia d'avui. Pot ser una intenció de pau, de confiança, d'amor, de productivitat. Sent com aquesta intenció flueix des del cor i et guia en cada pas del dia. Quan estiguis a punt, comences a moure lentament les mans, els peus. Porta de nou la teva consciència a l'espai que t'envolta. Obre els ulls amb calma, portant aquesta energia de gratitud amb tu durant tot el dia. Aprecia la bellesa simple i subtil que t'envolta. Et proposo un mantra o frase pel dia d'avui que et pots anar repetint. Agraeixo les petites coses que omplen el meu dia de bellesa. Aquest mantra et convida a reconèixer i agrair les petites coses que sovint passen desapercebudes, però que són font de gratitud i d'alegria.